doncs ara projecte a curt plaç, tinc el Dakar, que comença en molt pocs dies. Tinc moltes ganes de marxar, perquè a més és un repte molt gran, nou, perquè hi ha molts canvis de cada temporada vinent, canvio de moto, canvio d'equip, canvio de motxiler, per tant molt animada. I després, doncs, de cara quan torni del Dakar, intentar tornar a guanyar el Mundial femení, i també una cosa que m'agradaria molt és guanyar el Mundial d'Enduro, que l'any passat vaig fer segona, l'any que ve estaria superbé guanyar, perquè a més, doncs, crec que hi ha molt pocs esports que un esportista aconsegueixi dos títols mundials de diferents especialitats, per tant, ostres, seria una passada poder-ho fer l'any que ve. Del 2011 em quedo sobretot amb el Dakar, que va ser, bueno, una experiència brutal. Jo crec que la sensació de l'arribada del Dakar em quedarà per vida. Crec que va ser el millor moment de la meva vida, per tant em quedo amb això. Pot semblar difícil, però la veritat és que per mi cada any és un repte nou, no? A més, doncs portava molts anys fent trial i ara he buscat nous reptes que han sigut, doncs, el Dakar i l'enduro, i per tant, doncs, estic animada i em marco objectius any a any. Hola, sóc Laia Sanz, us desitjo bon Nadal i feliç any nou a tots els socis del RAC.